el que he de parlar és del Premi Nobel i vull ressaltar que és diguem-ne el començament d'una nova etapa per l'humanitat. I bueno, el punter sembla que no funciona a la pantalla, aleshores he de fer servir aquesta qüestió tradicional. Bueno, aquests són els premiats pel Premi Nobel. Rainer Weiss, Barish and Thorne, i hi ha una persona que va morir uns mesos abans que tothom sap que hauria rebut el Premi Nobel, aleshores li poso Ronald Graeber. I de les tres persones hi ha una part que és més teòrica, una part que és més experimental, una part més de desenvolupament tècnic. Jo, pel que jo faig, em sento més, diguem-ne, representat per Kip Thorne, i ells mateixos van dir que són només representants d'una comunitat molt gran de milers d'investigadors que són els que han fet possible aquest avanç. Bueno, hem de parlar d'ones gravitatòries, aleshores parlaré una mica del que és la gravitació, espero molt de pressa, i després també parlaré una mica de les característiques principals de les ones, que suposo que la majoria de la gent coneix aquí. Jo he preparat una xerrada per a físics. Aleshores, hem de veure què és la gravetat i una mena de les propietats bàsiques. Bé, què és la gravetat? La gravetat és una cosa quotidiana, tothom sap que és universal, afecta, és molt important això, que totes les coses de la mateixa manera, sempre és atractiva i bueno, els seus efectes són quotidians, com hem vist ara mateix. Com descrivim els físics la gravitació i com l'entenem? Bueno, el que fem servir és una teoria física, que és una teoria física a l'hora de la gravitació i de l'espai-temps. Aleshores, és una teoria física fonamental. I... Ah, aquí hi havia un... Aquesta música... La relativitat general. Bueno, aleshores, faré un curs accelerat de relativitat general. Aprendrem en quatre transparències el que és la relativitat general. Aquí em vaig trobar amb l'Albert Einstein i em va dir... Però què me dices, Albert? Va dir, el pensament més lúcid de tota la meva vida. El pensament més lúcid de tota la meva vida, si ho dic jo, doncs no li importa a ningú. Però si ho diu Albert Einstein, aquest és el pensament més important, més lúcid de la meva vida, és que deu ser una cosa fonamental. I aquest pensament que va tenir és el principi... la idea que va tenir és el que es diu el principi d'equivalència, que es basa en l'observació que tots els cossos cauen igual en un camp de gravitació independentment de la seva construcció, de la seva distribució, de la seva massa, de la seva constitució. I bueno, hi ha molts vídeos que es poden fer servir, he triat aquest del Apollo 15, és un martell i una pluma, i bueno, no sé si es veu, però tots es cauen a l'hora. És una cosa que se sabia ja des de Galileo, però Einstein va treure el que era el suc d'aquesta observació. I aleshores va anunciar el seu principi, que diu que de fet els sistemes gravitatoris i els sistemes de referència no inercials o si vols accelerats són indistingibles, i aleshores et pot fer la volta i dir, com que un sistema accelerat es pot eliminar, també puc eliminar el camp gravitatori. És el que estava fent aquest senyor, que tenia un giroscop aquí i es quedava davant seu, perquè aquest senyor està a l'Estació Espacial Internacional, està en caiguda lliure, i aleshores no sent el camp gravitatori. Molt bé, quines conseqüències pràctiques? I la propera vegada que heu de demanar diners, heu de fer servir aquest acudit. No sé si he tingut temps, però vaja, els que som teòrics, sempre rebem aquestes coses de esteu pensant, i això per què serveix? Bueno, doncs serveix per a moltes coses, i algunes prediccions de la relativitat general. La primera és que la gravetat afecta el temps, i només dir que aquests aparells que es diuen GPS no funcionarien si no sapiguem relativitat general, perquè cal cada dia o cada poc resintonitzar-los per tal que siguin tan precisos com els tenim. Aleshores, té aplicacions pràctiques, la gravetat afecta el temps, però a més la gravetat afecta l'espai. L'espai resulta que no és pla, és corba. I això, hi ha moltes maneres de veure'l. Per exemple, que l'Estació Espacial Internacional està en caiguda lliure, no sent el camp gravitatori, però cada 9 hores torna al mateix lloc.
Ah, això és perquè hi ha un efecte no local, que és la curvatura de l'espai. Aquí hi ha un esquema que seria una lent gravitatòria. Tenim una galàxia que emet llum. Hi ha una altra galàxia al mig del camí entre la galàxia inicial i nosaltres. I aleshores això fa que, degut a aquesta idea de que el camp gravitatori és la curvatura de l'espai-temps, fa que la llum es desviï i aleshores nosaltres podem veure una posició que és difusa i a més en un altre lloc. Això, de fet, si està ben alineat, formaria un cercle que es diu un anell d'Einstein. I aquí tenim unes quantes fotos reals d'anells d'Einstein, o sigui que això passa. Aleshores, tenim curvatura. Molt bé, aquesta és la idea bàsica. La gravetat és curvatura de l'espai i del temps, però quina curvatura? Aleshores, l'Einstein es va trencar el cap fins que va trobar les seves equacions. Les seves equacions són aquestes, són les que vam celebrar fa 2 anys, tenen una mica més de 100 anys i no s'han d'entendre rigorosament, però el que sí que vull dir és que la part que hi ha a l'esquerra me parla de la curvatura i la forma de l'espai i del temps, mentre que la part que hi ha a la dreta em parla de la distribució de la matèria i l'energia que hi ha al lloc on jo estigui. Aleshores, la idea bàsica és que la geometria de l'espai i temps té a veure amb el seu contingut i viceversa, el seu contingut es mourà d'acord amb la curvatura de la geometria. Voilà. Així que la gravitació no és ni menys que la curvatura i la relativitat general fins avui ha superat totes les proves experimentals i no té cap rival. A més, ha fet prediccions. I 2 prediccions molt radicals de la relativitat general són els forats negres, que a mi m'agrada més dir clots negres, seria la traducció correcta, en la meva opinió, i les ones gravitatòries. I parlaré de totes 2 coses. Bàsicament, un forat negre o un clot negre és el cas extrem de la deformació de la llum. Si la massa es concentra tant o molt en una regió molt petita, la deformació de l'espai i del temps és tan gran que pot ser ni tan sols la llum té la capacitat de sortir-ne. Si això passa, es diu que això és un forat negre. La idea bàsica és que si les coses es concentren en un radi, donada una massa, es concentren en un radi que és el producte de la G amb la massa dividit per C al quadrat, doncs tindràs una cosa que s'assembla a un forat negre. Per exemple, per la Terra hauríem de tenir tota la Terra en 1 centímetre o per el Sol en 3 quilòmetres. I cadascú pot calcular el seu radi per ser un forat negre. Molt bé. Now, els clots negres són objectes molt especials perquè són macroscòpics, molt poderosos, però a la vegada són els més senzills que hi ha a l'univers. No tenen estructura. Tots tenim estructura interna, però els clots negres sembla que no en tenen. Només en tenen 2 propietats, massa i moment angular. Moment angular vull dir moment angular intrínsec, o sigui, aquesta cosa que puc fer així. No? Massa i això, cap estructura. A vegades podrien tenir càrrega elèctrica, però la càrrega elèctrica normalment és 0. Perquè és... Aleshores, a pesar de que són molt senzills, són molt poderosos i tenen un interior que és absolutament misteriós, que és desconegut i no sabem el que hi ha a dintre. De fet, són púdics, perquè tenen un interior, però no es deixen veure l'interior. I no podem veure'l, només podríem veure'l si hi entréssim. Si no, mai rebrem cap informació del que tenen al seu interior. Aleshores, la superfície de separació es diu l'horitzó d'esdeveniments i actua com una sensora del que guarda allà, celosament, el forat negre. De fet, nosaltres parlem a vegades del que es diu el sensor còsmic, que és això que d'alguna manera té aquesta superfície que no deixa, diguem-ne, sortir-ne res ni que veiem res de què hi ha dintre. Vull assenyalar que els forats negres tenen moment angular J i massa M, però han de satisfer aquesta relació. Ho dic perquè després parlaré. L'espín del forat negre, el moment angular del forat negre, està molt a prop del seu valor màxim. El valor màxim és 1, i quan parlo del moment angular vull parlar d'això, d'aquesta combinació. Així és com es veuria un forat negre, amb rotació, amb un espín gairebé màxim, si estem en una òrbita al seu voltant, i no sé si es pot apreciar, però per exemple aquesta i aquesta són 2 imatges de la mateixa
de la mateixa estrella. O sigui, això fa una deformació del camp estel·lar que hi ha al darrere. Aquí tenim el forat negre i tot el que hi ha al darrere queda completament deformat i nosaltres estem en òrbita i el que veuríem seria una cosa així. Bueno. La pregunta és, aquesta predicció és certa? És una predicció de relativitat. Existeixen els clots negres? Bueno, sembla que la majoria de galàxies contenen un clot negre supermassiu al seu centre. Per exemple, aquí tenim Centaurus A, que té aquesta, no sé com dir, aquest xorro de matèria sortint, que no es pot explicar si no fos amb un clot negre. De fet, en particular, al centre de la nostra galàxia estem convençuts que tenim un forat negre, que seria el nostre forat negre, el de la nostra... I això es veu perquè al centre de la galàxia hi ha un lloc on no es veu res, però es veuen les estrelles que hi ha al voltant fent aquestes òrbites tan rares. I també s'han detectat altres candidats on la massa són més petites perquè són fonts de raig X. En tot cas, la pregunta és, hi ha una prova directa de l'existència dels forats negres o dels clots negres? Aquests són candidats. I aquesta és una pregunta que vull deixar oberta. Després la contestarem. I l'altra cosa que vull parlar és de les ones gravitatòries. Bueno, ja havíem quedat que la gravetat és curvatura. Aleshores, les ones gravitatòries són pertorbacions de la curvatura, o sigui, són pertorbacions de la geometria, de l'espai i del temps, que es propaguen, es creen en un lloc, i aleshores a partir d'aquest lloc es propaguen cap a fora i es propaguen transportant energia. Això és el que és una ona gravitatòria. El que hi ha és que quan el seu pas, com que són curvatura, canvia la geometria de l'espai per allà on passen. I la idea és veure si això es pot mesurar o no. Bueno, quines són les possibles fonts d'ones gravitatòries? Com que estem parlant de la gravetat, les fonts seran masses que estiguin en moviment accelerat. Aleshores, hi ha molts exemples que podem pensar. Per exemple, el sistema Terra-Lluna, o nosaltres mateixos, ara quan estem movent-nos. Qualsevol massa que estigui en moviment o accelerada, en principi pot ser. El que passa és que com que la gravetat és tan petita, i després ho veurem, els que podem aspirar a mesurar són sistemes, per exemple, binaris d'estrelles de neutrons o de nanes blanques o sistemes binaris de clots negres o explosions gegants com les de la supernova. Són ones que després explicaré que són transversals i tenen polaritzacions que viatgen a la velocitat de la llum. La pregunta també, igual que amb els forats negres, existeixen les ones gravitatòries? Bé, hi havia una mesura que provava que existien i era indirecta. I és aquest púlsar, que es diu 1913, és un púlsar binari, o sigui, són dos púlsars. Això és una estrella de neutrons que, a més, emet com un far, un faig de llum que podem mesurar i té una companya. Això es pot veure en el que està aquí escrit, que la companya fa que el període vagi canviant. Aleshores, se'm va adonar que hi havia una companya i podíem mesurar com canvien les característiques del sistema orbital per pèrdua d'energia per radiació gravitatòria. Aleshores, hi ha una predicció que fa la relativitat general, i és que el periheli, o sigui, el lloc de més apropament entre tots dos cossos, ha de canviar amb el temps. I aquesta és la predicció de la relativitat general, i aquestes són les mesures que s'han anat fent durant molts anys. Aleshores, això va convèncer tothom que la radiació gravitatòria existia i, de fet, va ser el Premi Nobel de Física de 1993. Encara hi ha gent que fins que no veu les coses no se les creu. Aleshores, no hi havia cap detecció directa d'una ona gravitatòria. Molt bé. Aleshores, com que vull parlar de les ones, vull recordar-vos algunes característiques que tenen les ones. Primer, hi ha ones transversals i hi ha ones longitudinals. Aquestes són transversals, mentre que aquesta, per exemple, aquesta seria longitudinal. Aleshores, el so, per exemple, és una ona longitudinal, mentre que el camp electromagnètic és una ona transversal. La cosa és...
la magnitud física que vibra, on vibra, si vibra al llarg de la direcció del moviment o en el pla transversal. Molt bé, una onda electromagnètica és transversal, té un camp elèctric i un camp magnètic. Per exemple, aquesta seria una onda polaritzada linealment. El camp elèctric està variant i el camp magnètic també en un pla que és perpendicular a la direcció de propagació. La direcció de propagació, a més, la llum es propaga a una velocitat fixa, que és la velocitat de la llum, que és aquesta d'aquí. Bé, les zones que tenen són, fonamentalment, la longitud d'ona, que és la separació entre dos màxims, l'amplitud, i també, en comptes de parlar de la longitud d'ona, ho pot parlar de freqüència. Aleshores, si la freqüència és molt baixa, la longitud d'ona és més gran, i si la freqüència és més alta, la longitud d'ona és més petita. Això se sap, això és vàlid per qualsevol ona. Les ones també tenen un fenomen, que és el d'interferència. Això seria una cosa similar a l'experiment de les dues ranures, es diu. I bueno, aquesta seria una interferència de... Això s'hauria d'haver sentit, però és igual, és igual. I bueno, com tothom sap, el que passa aquí és que si les dues ones que es troben estan en fase, doncs es crea una més gran, mentre que si estan en contrafase es crea una més petita. Aquestes interferències es faran servir per detectar les ones gravitatòries. Espectre. Això és per despertar l'audiència, en cas que estiguin ja dormint. L'espectre és la diferents freqüències per a un cas concret d'una ona, i es diu, per exemple, l'espectre sonor, si van variant la freqüència o la longitud d'ona, ens surten sons que són o més greus o més acuts. Aquest seria l'espectre sonor. Ah, què ha passat? Això té un problema, i és que cada cop que faig aquesta cosa en una xerrada, sóc més vell. I cada cop que un és més vell, arriba a una freqüència més baixa. Aleshores, tu ja no sents més, però veus que la gent jove de l'audiència encara està sentint. Estàs malament allà. L'espectre electromagnètic és més conegut. Tenim raig gamma, raig X, ultravioleta, visible, l'infraroig, etc. I com se sap, tot això depèn de que la freqüència sigui més alta o més baixa. Quan anem a freqüències basses tenim ones de ràdio, etc. També, aleshores, tindrem un espectre gravitatori. I aquest és l'espectre gravitatori. Aquí estan les freqüències. Si tenim freqüències de l'ordre de 1.000 vegades per segon, estem parlant d'explosions de supernoves o d'estrelles de neutrons que estan fent voltes. Podem tenir binàries estel·lars, per exemple, binàries d'estrelles de neutrons o binàries de clots negres, si existeixen. Aleshores, tenim una freqüència ja d'un hertz o així. Les binàries abans de... Això és quan es fusionen. Abans de fusionar-se, tenen una freqüència més baixa. I així, per exemple, si anem a la radiació de fons que ha de quedar de l'explosió, de la gran explosió, del Big Bang, allà hi haurà també una radiació de fons gravitatòria, però tenen unes longituds d'ones molt grans. Aleshores, és molt difícil de mesurar-les. Cada cop que un vol... Igual que podem sentir només una franja, cada cop que vulguem mesurar una ona gravitatòria, haurem de fer servir un receptor. Però aquest receptor només serà sensible a una freqüència donada. Aleshores, el que fins ara hem pogut fer és anar en aquesta zona d'aquí. Són interferòmetres terrestres. Una altra cosa que tenen les ones és la polarització. És una cosa que està molt de moda també ara. Una ona electromagnètica, tenim el camp elèctric i el camp magnètic. Aleshores, jo puc descomposar... Això és un vector. Vull que quedi clar que és un vector. Descomposo en dues coordenades i aleshores veig com la seva component X i la seva component Y van variant amb el temps. I això fa un dibuix. Aleshores, per exemple, si aquestes coses van variant així i així, de manera igual en amplitud, es fa el que seria una llum polaritzada circularment,
perquè el dibuix que fa, la suma de les dues components és com un cercle. Aleshores, podem tenir una cosa linealment polaritzada, que seria així, és el cas que hem vist abans, l'ona electromagnètica, el que acabem de veure seria la polarització circular, i també el cas general, que seria la polarització elíptica. Això és per ones electromagnètiques. Les ones gravitatòries són diferents. Les ones gravitatòries no són el que hi ha vibrant al pla ortogonal, no és un vector, és un tensor. Malament. Aleshores, no sé si es veu aquí, és una cosa que és com una matriu, és una matriu petita, 2x2, que només té dues components, perquè això no té traça, o sigui, té aquesta component i l'altra. Però és un tensor. Aleshores, el seu efecte no és el d'un vector, sinó que és una mena de distorsió diferent en diferents direccions. Vale. Aleshores, normalment, igual que descomposàvem el camp elèctric en dues components X i Y, aquí podem descomposar en aquestes dues components, que es diuen més i per o creu. Vale. Aleshores, això és com funciona. Aquesta seria la polarització més. Si tenim aquestes partícules i passa una ona en aquesta polarització, seria el que faria. Més perquè, d'alguna manera, aquests són els eixos. La polarització X o cross és aquesta d'aquí, amb aquests eixos d'aquí. I això com viatja? Bueno, doncs podem fer aquesta mena de demostració. Aquesta seria una polarització linealment polaritzada, i el seu pas faria aquesta cosa sobre partícules de prova que hi hagués, mentre que si tenim polarització circular seria una mica més complicada, i això és el que ja estaria fent. Ara podem veure també des del front. Molt bé. Bé, aleshores, anem a veure si podem detectar aquestes ones gravitatòries. Quin tipus de receptors podem fer servir? Bueno, aleshores hem de saber algunes coses més. Què hi ha de l'amplitud de les ones gravitatòries? Bé, un cop que jo sé que les ones gravitatòries es creen per masses que estan movent-se, doncs me vaig al laboratori, agafo unes masses, les poso a moure's i ja està. Aleshores, fem aquí l'experiment bàsic. Posem aquí un generador d'ones gravitatòries i aquí posem el que seria el seu detector bàsic, que serien dues partícules que quan passi l'ona es mouran. Penseu, per exemple, que aquest generador el posem a moure's en una amplitud d'un mil·límetre, posem 1.000 vegades per segon i que la massa sigui 1.000 quilos. Agafo 1.000 quilos. 1.000 quilos, 1.000 vegades per segon, un mil·límetre. Aleshores vull mesurar el que passa aquí. Vale, aleshores faig les comptes i és una polarització lineal, em surt que la variació de la longitud que tenen la distància entre aquests dos és 10 a la menys 40 en metres, si la distància és d'un metre. O sigui, això és 100.000 vegades més petit que la longitud de Planck, que se suposa que és la més petita que existeix. Aleshores, no puc aspirar de cap manera a mesurar una ona gravitatòria. I aquest és el problema més greu de les ones gravitatòries, que són extremadament febles. I per què són extremadament febles? Perquè una ona electromagnètica té una potència que depèn del seu moment dipolar al quadrat, la seva derivada segona, i una C cub aquí, mentre que això és la fórmula quadripolar d'Einstein, que també ho va fer Einstein, això, com tot, té un C a la menys 5 aquí i depèn de la derivada tercera del moment quadripolar al quadrat. Això fa que sigui molt petit. Molt bé, aleshores, encara i així, ja he dit, som molt caparruts. És molt difícil, però ho podem fer. Bueno, aleshores, es van anar construint molts, suposadament, detectors. Hi ha, essencialment, dos tipus. El que es diu antenes ressonants de massa, que fins ara no han funcionat, i hi ha gent que pensa que no funcionaran, i els interferòmetres. El CAGRA està en construcció al Japó, el GEO-600 està en Alemanya funcionant des de fa molt de temps, però encara no mesura res. El Virgo està a Itàlia funcionant i després hi ha el LIGO, que ja són dos als Estats Units. I hi ha una altra en construcció en Austràlia. Les antenes ressonants són coses com aquesta,
el que vos fer és mesurar les seves freqüències de vibració, com es diu això, les freqüències fonamentals, quan passi l'ona gravitatòria. Això s'ha d'agafar una esfera que sigui perfecta, la més perfecta que es pugui aconseguir, s'ha de posar a un mil·likelvin o una cosa així, que també és molt difícil, i ha d'esperar. Com dic, no em mesura res. I els interferòmetres, és una foto de l'interferòmetre de Michelson, original, i aquí la idea bàsica. Un interferòmetre, hi ha una font de llum que es fa que vagi i torni molts cops i finalment es retroben en algun lloc i quan es retroben doncs poden anar en fase o no. I aleshores produeixen un patró d'interferència. I això és el que es mesura. Per això es diu interferòmetre. Clar, per mesurar les ones gravitatòries el que necessitem són interferòmetres colossals. Colossals. I aquí tenim l'alemany, aquest és el Virgo d'Itàlia, aquest és el que estan construint al Japó i aquest és aquest és el prototip. Quan dic que són molt grans, aquí tenim el de Pisa, aquests braços, que són els que per on es envia la llum i torni, i bueno, després fan molts cops, són 3 quilòmetres per cada banda. I a LIGO, que n'hi ha dos, tots dos als Estats Units, tenen uns braços de 4 quilòmetres, o sigui, això és un braç que té 4 quilòmetres i un altre ortogonal també de 4 quilòmetres. I tots dos estan separats per una distància de 3.000 quilòmetres, més o menys. Clar, això és una... Jo penso, no sé si potser estic equivocat, però jo penso que aquests aparells són els més complicats que ha construït la humanitat fins ara. Veritablement són molt, molt complicats. Primer s'ha d'aconseguir un altre buit de 10 a la menys 9 torr, ara ja no es poden fer servir els torr, no? Ara s'ha de fer servir els mil·ligrams de mercuri o alguna cosa, o els mil·libars, però bé, essencialment és el mateix. Aleshores, clar, tens 4 quilòmetres que has de fer el buit. I la idea bàsica és aquesta. La idea bàsica és, s'agafa un làser que ha de ser molt potent, fan servir làsers de 30 watts, que això ara, en fi, també és una altra història molt complicada, jo en totes aquestes coses tècniques no soc molt expert. El làser va i torna, i quan torna aquí es troben i depèn que estiguin en fase o en contrafase fan la interferència o no. El que passa és que ara tenim el nostre interferòmetre funcionant de manera, per exemple, que no es vegi res. Però si passa una ona gravitatòria que canvia la geometria, això fa canviar les distàncies o el camí que viatja la llum. I aleshores pot ser que de no veure res, comença a veure alguna cosa. I això és el que es vol mesurar. Aquesta és la idea bàsica dels interferòmetres que es fan servir. Normalment es tenen sintonitzats a que no es vegi res. I després el que surti és el que es mesura. Però clar, hi ha moltíssimes dificultats. Es vol mesurar una variació de longitud de 10 a la menys 21. Això per fer-se una idea és el tamany d'un àtom en la distància de la Terra al Sol. La distància de la Terra al Sol són 150 milions de quilòmetres. I vol fer un canvi d'un àtom en això. Això és el que es vol mesurar. Oi que som caparruts? Qualsevol pertorbació que hi hagi és més gran del que es vol mesurar. O sigui, un camió que passi per allà o dues persones ballant. Això fa una pertorbació que és més gran que el que es vol mesurar. Aleshores, s'ha de fer un aïllament absolutament increïble. A part de les vibracions internes que tenen dels miralls i cada cosa. També s'han de mantenir els miralls suspesos i a una distància fixa. La qüestió de la suspensió també és complicadíssima i fan servir quatre pèndols amb unes fibres especials, que no me'n recordo ara com es diuen, per tal de poder mantenir-los suspesos. El làser que es fa servir s'ha de pujar la potència, aleshores també això ha desenvolupat moltes noves idees per fer-ho servir. I de fet, això sempre ho diu el Kip Thorne, estem en el límit quàntic, o sigui, sembla ser que els miralls, són miralls que tenen, són molt, molt pesats, es poden comportar de manera quàntica, perquè el que es vol fer servir és tan petit. Aleshores, van haver d'inventar una cosa que es diu Quantum Non-Demolition Measurement.
¿vale? Perquè les seves vibracions quàntiques són del mateix ordre de magnitud de la cosa que es vol mesurar quan el fotó arriba al fotó del làser, d'alguna manera puja, no?, el mirall. Aleshores hi ha una tecnologia derivada molt gran, d'això no en parlaré gaire, però la idea bàsica és que en moltes àrees diferents, que són l'òptica, el làser, l'electrònica, la mecànica, l'ultrabuit, l'aïllament sísmic, el penjar coses, el soroll quàntic, tot això s'ha hagut de desenvolupar durant anys, pot ser 30 anys desenvolupant això. Bueno, el que passa és que la recompensa ha estat aquí. Va arribar el 14 de setembre del 2015, no sé si algú té el seu aniversari aquell dia, a vegades hi passa. Van fer la primera mesura de una ona gravitatòria. Aquest és l'article de Physical Review Letters, Observation of a Gravitational Wave from a Binary Black Hole Merger. Aquí, ja vaig dir, hi ha més de 1.000 autors. O sigui que això és veritablement una col·laboració internacional. És una col·laboració en què hi ha gent dels 5 continents i de tot arreu. O sigui, 1.000 autors. Okay. Okay. Finalment, el Premi Nobel només és per 3 persones, però... I què és el que va passar? Doncs el que vam veure és en els dos interferòmetres dels Estats Units, el de Hanford i el de Livingston, una senyal d'aquesta mena. aquesta és la de Hanford, aquesta és la de Livingston. I això seria, diguem-ne, la predicció teòrica. També a vegades fan servir aquesta mena de... l'amplitud es veu en colors, i també es pot veure en freqüència, perquè, com veurem després, una gravitatòria, a mesura que augmenta l'amplitud, augmenta la freqüència. I, bueno, i aquesta és la figura que ens van vendre. De fet, aquestes són les dues mesures superposades, que es veu que coincideixin, encara que hi ha un truc aquí, perquè... El senyor va arribar a Hanford gairebé amb 7 mil·lèsimes de segon de retard. Això és lògic, perquè l'ona arriba i passa, i triga una mica en anar d'un lloc a un altre, o no, o passa d'una manera que és gairebé simultània. Vale. Aleshores, el que has de fer és posar-les al mateix lloc, i un cop que l'has desplaçada es veu que això és essencialment la mateixa ona. I bueno, aquí el que vulgui comprar-se la nova moda, aquest és la Gabriela González, que va posar aquest vestit amb la mesura aquesta. Bueno, què va produir aquest senyal? Aquí tenim una visió com la d'abans de dos plans negres, aquí una modelització, i això té tres etapes. La primera etapa, que es diu spiral, que seria com estar en espiral però apropant-se. Aquesta és la part que no es pot mesurar ben bé. Després hi ha la fusió, que és el que veritablement es mesura, i després hi ha el que es diu en ring down, que és la caiguda del teló. Després ja no en veu més. Vale, doncs, aquesta és el que se suposa que va produir la senyal, és aquesta dansa de dos forats negres. I bueno, això es produeix, i com arriba això a la Terra? La superona gravitatòria es crea i aleshores viatja per l'univers. I va estar viatjant per l'univers 1.300 milions d'anys. I després de 1.300 milions d'anys viatjant per l'univers, arriba allà on està la Terra. Aleshores, això és molt exagerat, però suposadament el que canvia és, la cosa és de forma. No? Aleshores, com que està molt exagerat, la ona arriba i finalment arriben aquests pulsos cada vegada més propers perquè la freqüència augmenta. I clar, l'interferòmetre sent això, en principi. Aleshores el que passa és el que hem dit abans. Estava sense res, però com que es mou, aleshores veu aquestes fluctuacions i el canvi de freqüència i d'amplitud. Bueno, tot això és molt, molt maco, però aquestes són les dades reals. Les dades reals, això és el que es veu en l'interferòmetre de Hanford i el de Livingston, que està desplaçat. Aquí he posat 30 segons. No sé si algú s'ha fixat ja
que la durada va ser, no arriba a 2 dècimes de segon. O sigui, la senyal està aquí, en algun lloc. Vale, ara tallo i això tinc 10 segons. O sigui, he agafat d'aquí a aquí i ho poso aquí. Ara que agafaré només 2 segons. O sigui, agafo des d'aquí fins aquí. I ja comença a veure una altra cosa. Però ara ho faré encara més petit. Ara ja només són 200 milisegons, o si voleu, 2 dècimes de segon. Això és el que va durar el que vam mesurar. Però fixeu-vos bé, aquí l'amplitud és de l'ordre de 10 a la menys 19. I el que es vol mesurar és 10 a la menys 21. O sigui, aquí encara no es veu. I una cosa que és 100 vegades més petita que això és el que s'ha d'extreure i veure que coincideix amb el que es vol mesurar. Finalment, el que es vol mesurar, com dic, és 10 a la menys 21. Això que està aquí és 10 a la menys 21 i està aquí amagat. Aleshores, ara requereixo l'atenció del públic. Com es pot extreure això? Doncs vull que la gent es concentri. Algú sent alguna cosa que li soni? Ok. Quina cançó estem sentint? No! Deixant-ho de fondre. Ostres, és que a més estava pensant, quina poso, quina poso? Bueno, és sent, baixant la font d'aquest, una noia. Clar, hi havia molt soroll. I aleshores, aquesta és la idea bàsica. La idea bàsica és, si sabem el que estem buscant, potser ho trobem, si tenim una orella afinada. I aleshores, aquest és el hit parade de les zones gravitatòries, o sigui, baixant la font d'aquest, i el Joan Petit quan balla, etc. Aquí cada una de les coses és dos forats negres així, o un forat negre i una estrella de neutrons allà, o amb els espins cap allà, i aleshores fem el catàleg. I aleshores, tenim els ordinadors que, escolti, si vostè veu la baixant la font del gat, digui, ei, que aquí tenim una cosa. Aquesta és la idea bàsica. Molt bé. Bé, doncs això és aquí. Està la predicció de la relativitat numèrica, amb càlculs numèrics que es fan a la relativitat general, i superposada la ona que es va extreure, en fi, amb molts filtres i moltes coses. I es veu que coincideix perfectament amb la predicció. Una cosa més és, ara diré el que es va mesurar, que són dos forats negres amb tanta massa, etc. I com sabem això? Bueno, hi ha una cosa que es diu la massa chirp. I no l'ho he traduït perquè és que em sembla... O sigui, és piu-piu. Seria la massa piu-piu, de piular. Però a mi em sembla com una mica ridícul, això del piu-piu. Aleshores ho he deixat en anglès. O sigui, cada cop que hi ha un sistema binari de dues masses, es pot definir aquesta cosa que té unitats de massa també. I es diu la massa chirp. El que passa és que en un sistema binari fent servir les òrbites keplerianes i la fórmula quadripolar que hem vist abans d'Einstein, un pot veure que aquesta massa té a veure amb la freqüència. La freqüència, vull dir, com que estan fent voltes, la freqüència. La freqüència, en realitat, és el doble d'això, però bueno, la freqüència. Aquí hi ha la derivada respecte de T de la freqüència i la freqüència, però només hi ha una relació. Aleshores, si jo conec la freqüència i la seva derivada, que és el que veig a la gràfica, perquè veig és la freqüència i la seva derivada, a mesura que passa el temps, puc reconstruir la massa chirp. I a partir d'aquí, puc fer teoria de si són masses iguals o no, en fi, hi ha una cosa més complicada. De fet, aquesta equació es pot integrar i pots donar el que seria la freqüència en funció del temps. Aquest és el temps de coalescència, que és la constant d'integració. Per això la massa chip és important. Doncs amb aquestes idees es pot veure quines són les dades de la font. I en aquest cas, el que teníem és un forat negre d'aproximadament 36 vegades la massa del Sol, una altra d'aproximadament 29 vegades la massa del Sol i la massa final són 62 masses solars. Tothom sap sumar aquí, suposo, i 36 més 29 no dona 62, dona 65. Aleshores, hi ha 3 masses solars que es van emetre en forma de radiació gravitatòria. Bé, aquesta és la distància
està a uns, ja ho he dit abans, 1.300 milions d'anys llum, i vull insistir en això, tres masses solars. Jo no sé si aquí al Mediterrani un es posa al sol i això calenta molt, això. I està a 150 milions de quilòmetres. Aquesta energia que està emetent el sol tota la seva vida no arriba ni a 1% de la seva massa. Tota la seva vida vol dir 10.000 milions d'anys. El sol en el que està fent en 10.000 milions d'anys no arriba a emetre 1% de la seva massa. Nosaltres tenim aquí tres masses del sol de cop. Paf! Okay. Això és una cosa veritablement increïble. Bé, aquesta va ser la primera detecció directa d'ones gravitatòries, ja les hem detectades. Va ser el primer cop que vam observar directament, perquè això és com veure. Vam observar un clot negre i, de fet, vam observar un sistema binari de dos clots negres. O sigui, la primera observació ens va dir ja tres coses fonamentals. Però és que, a més, vull insistir, un sistema binari de dos forats negres no es pot detectar de cap altra manera, perquè és completament net. No hi ha radiació electromagnètica ni hi ha cap cosa que surti d'allà. Només es pot veure en gravitació. Aleshores, és una cosa que s'ha detectat directament i que només es pot detectar així. No té llum i no és audible ni res. De pas, va ser el primer cop que es van veure coses de més de 20 masses solars. Aquesta és la primera detecció i una altra cosa és l'esdeveniment més energètic mesurat mai a la nostra història. A part del Big Bang, of course. Déu-n'hi-do. Molt bé. Aleshores, el que dic és que amb això va començar una nova etapa per a la humanitat, que a vegades la gent li diu gravitastronomia o astronomia per gravitació, etc. etc. La pregunta és, però això va ser una casualitat, una cosa irrepetible, van tenir molta sort, van veure això i ja està, però després hem gastat aquí els diners i no serveix per a res? No. La col·laboració de LIGO i Virgo després va mesurar un altre cop, i un altre cop, i un altre cop, i un altre cop, el poso després aquest perquè ho han dit després, i un altre que és diferent i que ja és la guinda del pastís. I aniria breument en tots aquests casos. El 26 de desembre, o sigui, Sant Esteve, del 2015, van fer una altra mesura, que aquesta es veu que és una mesura molt més llarga, són gairebé 2 segons, després en parlaré, i també es va veure a tots dos observatoris. Si fas aquesta cosa dels colors, en fi, fent una mica de trampa, es pot veure una mica aquí el xirp aquest final. Aquesta és la idea bàsica, un altre cop. Tenim, el que passa és que ara tenim l'apropament en espiral, que és, com dic, és molt, molt, molt llarg, arriba gairebé a 2 segons, fins que finalment... I aquí en aquest dibuix es veu com va augmentant la freqüència alhora que va augmentant l'amplitud. Aquesta és la idea bàsica del massatge. I finalment es crea un forat negre més gran. Bueno, això és un replay, com en el futbol. Aquestes són les masses en aquest cas, 14 i 7, la massa total, i la radiació emetida, només una massa solar. Ara ja, només una massa solar, que poc, no? Déu-n'hi-do. Bueno, en aquest cas es va poder determinar la rotació intrínseca, l'espin dels progenitors, i estimar la del forat negre final, que és 0,74. Recordo que en tenia un valor màxim d'1, això. I a més, en aquest cas, com que eren més petits els progenitors, es va poder analitzar i estudiar 55 cicles, això vol dir 27 òrbites completes, i la freqüència va augmentar fins aquí, tot això durant un segon. O sigui que ens va permetre fer moltes més coses. Després, el 4 de gener, gairebé el Dia de Reis, això deu ser més aviat del... el periheli, es va mesurar una altra, en aquest cas 31 masses solars i 19 i dues masses emeses. Aquest és també gran, perquè passa és que en aquest cas també va
poder determinar l'espín final, però el que és més interessant en aquest cas és que la detecció més, llunya, més llunyana de tots. Aquesta està a 300.000, no, 3.000 milions d'anys llum. Déu-n'hi-do, també està molt lluny. O sigui, aquest és molt gran, però està molt, molt, molt lluny. Bueno, hi ha un altre rotllo que no... Després, el 14 d'agost del 17, no fa gaire, van tenir el que va ser la primera mesura pels tres que estan funcionant, els dos dels americans i l'italià. Primer va arribar a Livingston, després 8 mil·lisegons o mil·lisegons després a Hanford i 14 mil·lisegons després a Virgo. Aquesta és una idea del que està passant. Ara tenim 30 masses solars d'un i 25 masses solars de l'altre i gairebé un altre cop 3 masses solars emeses. És 2,7. Però en aquest cas, com que són 3 els interferòmetres, es pot fer triangulació. I aleshores es pot intentar veure d'on ve la senyal. I a més es poden fer altres coses. Per exemple, si només es fa servir una localització amb LIGO, sortiria que està en una franja molt, molt gran del cel. Però si després agafes el que ha mesurat també Virgo, aleshores això queda molt més petit. Per fer una comparació, les altres que hem vist estan en una franja així molt, molt gran del cel, tots. En canvi, aquesta nova està aquí en un lloc més aviat petit. Hi ha una altra cosa que es pot fer aquí, que és com que hi ha tres, es pot també veure si això està d'acord amb la qüestió de la polarització que vam parlar abans. I el que hi ha és que, en principi, si hi ha altres teories competidores amb la relativitat general, també podria haver-hi, per exemple, polaritzacions que van en la direcció del moviment d'aquesta mena o una polarització que es diu escalar. Això es va poder comparar amb el que prediu la relativitat general, que només són aquestes dues, i això no hi és. Un altre cop, la relativitat general guanya. I aquesta és la comparació de temps dels que he posat fins ara. Aquest és el més llarg, que són 2 segons, i el primer, que és molt, molt petit, però el més gran de tots. Bé, hi ha una altra que, si ens fixem, té una data que és anterior, el 8 de juny del 17. La data és anterior, però és que aquest no es va veure directament, perquè em sembla que un dels interferòmetres estava en proves. Aleshores, això es va identificar d'una manera visual, per inspecció visual. De fet, és el primer cas en el que primer va sortir a l'Archive, aquell lloc on posem els articles, i després a la revista. I aquesta és la detecció amb les masses més lleugeres dels clots negres originals. Aquesta idea ens informa de que en realitat pot ser aquests interferòmetres han mesurat ja molts més casos i el que passa és que ara hem d'anar i revisar totes les dades que tenim. O sigui que pot ser i hi haurà moltes més deteccions que encara que estan allà, que ja s'han fetes, però que no eren tan clares com les altres. I bueno, intentaré anar acabant. Vull convèncer que això és una nova era. Tornem una mica a 1888. Aquí tenim Hertz, que és el que va agafar la teoria de Maxwell i va dir a veure si podem mesurar i crear les zones electromagnètiques de Maxwell al laboratori. I clar, ho va fer, no? Per això es diuen ondes hertzianes. Aleshores es produeix i detecta les zones electromagnètiques i mireu el que diu Hertz. Diu, no serveixen absolutament per a res. Això és només un experiment provant que el mestre Maxwell tenia raó. Tenim aquestes misterioses ones electromagnètiques que no podem veure amb l'ull nu, eren ones de ràdio, però hi són. Vale? I li van preguntar, escolti, i això servirà per alguna cosa? Cap, suposo. No es pot estar més equivocat a la vida, no? O sigui, avui tot és ona electromagnètica, no hi ha cap cosa que no sigui una electromagnètica, això, allò. Les telefonines, tot. Bé, estem probablement en la mateixa situació ara. Tenim les primeres mesures de les zones gravitatòries i a veure què podem fer. Bé, sabem molt poc del contingut de l'univers i només el que sabem és de grans trets. I la raó és que fins ara tot el que sabem de l'univers es veia amb telescopis. Però els telescopis mesuren ones electromagnètiques, raig X o ràdio o gamma, el que sigui. I potser també podem mesurar neutrins. Però hi ha coses que no emeten radiació electromagnètica. I de fet, creiem que la major part de l'univers, a
aproximadament el 95%, és invisible. Invisible vull dir que no es pot detectar amb unes electromagnètiques. Aleshores, aquestes interferòmetres ens deixaran veure, entre cometes, o detectar això. Hi ha novetats com el tema de que tenim aquests forats negres nous que abans no coneixíem i a més parelles que van creant coses cada cop més grans. I també tenim la sospita de que hi ha moltes parelles a l'univers de clots negres, perquè si ja hem detectat en 2 anys, no sé, 4 o 5, doncs sembla que hi haurà moltes. Però la guinda final. Aleshores sabem, a més, on és aquesta fusió, on ha hagut. Aquesta és la senyal de més llarga durada de totes les que tenim i la de major intensitat. Per notar que és la de major intensitat, jo no sé si es pot veure, però de fet en aquest cas es veu a ull nu, o sigui, es pot veure només mirant aquesta ratlla de color diferent. I finalment hi haurà el xip. I aquí a Virgo no es ve gairebé res. És important això. Bueno, el que dic, no, es veu allà perfectament, és la de major intensitat. Per exemple, hi ha una relació entre la senyal i el soroll que és de l'ordre de 32, mentre que, per exemple, en la primera de totes era només de 24. O sigui, això és un senyal molt gran. I dic que és la de més llarga durada i també he dit que Virgo gairebé no va haver res. Això és perquè, igual que passa amb els cotxes que hi ha el que es diu l'angle mort, tot interferòmetre té angles morts, que són, té 4 direccions, que si la ona prové d'allà no es veu. Aleshores, Virgo va mesurar molt poc, però està clar que té la sensibilitat per mesurar, aleshores se sap que ve d'allà. I això va servir després per dir d'on venia. I a més dic que és el de més llarga durada. No sé si recordeu que he posat això abans. I ara pondré el nou. I si poso el nou, resulta que són 2 segons, 3, 4, 5. I ara vaig fer més petit això. La comparació de tots els que hem vist abans, clar, espero o no espero, quan acaba això, és gairebé un minut, gairebé un minut. Al final això queda completament allà aixafat, aleshores ho passo per no perdre temps. Finalment, gairebé un minut de senyal en comparació amb les altres. Bé, les masses de les estrelles de neutrons inicials en aquest cas semblen que és, no, aquest, en aquest cas no està gaire clar, 0,8 i 2,2 i la massa total final. I el producte final no se sap el que hi és. El producte final, perquè això, clar, no són forats negres, això estan emetent, això sí que és una cosa bruta, emeten de tot, matèria i llum, i finalment el que queda és una cosa que és pot ser una estrella de neutrons hipermassiva o pot ser un forat negre. I, de fet, no sabem el que hi ha, perquè la part de la caiguda del teló no la vam mesurar. Però el que és més interessant d'això és que l'aigua va mesurar, i això és un telescopi de raig gamma, i al cap de 2 segons, ping, un esclat curt de raig gamma. Aleshores van dir, això pot ser bé del mateix lloc. Immediatament van posar, això és gairebé coincidint amb el temps, aleshores van fer l'alerta, això va instigar una cerca de la situació de la font i a veure si hi havia altres senyals electromagnètiques que venien d'allà. I aleshores la combinació de Virgo amb Fermi, que mesura raig gamma i integral, que també mesura això, va identificar més o menys unes 15 galàxies d'on podria provenir la senyal. Van apuntar els telescopis cap allà i en menys d'11 hores no sé per què passa això. En menys d'11 hores es va detectar un senyal òptic que provenia. Això és el que diu Fermi, això és el que diu Fermi integral, això és el que diu LIGO amb Virgo, i aleshores aquí es va trobar un senyal. Si us fixeu en aquesta galàxia, aquí era 20 dies abans, no hi havia res allà, i ara hi havia una cosa. I això els hi van dir de les zones gravitatòries. Mireu cap allà. I aquí es veu com això apareix i després es va decaient la seva llum.
Aleshores, es va poder dir, se sap on és, això és la galàxia que es diu NGC 4993, està a una distància de 130 milions d'anys llum, això és molt poc, vull dir, abans eren milions d'anys llum, ara són només 100 anys llum, per això, encara que és una cosa més petita, es pot mesurar. Aquesta és la galàxia on es veu, més o menys aquí. Aquí hi ha aquest dibuix. I aquesta mesura prova que perquè els esclats aquests de raig gamma no se saben d'on provenen. I ara ja sabem que alguns venen de la coalescència o de la fusió d'estrelles de neutrons. A més, això demostra que les ones gravitatòries viatgen a la velocitat de la llum amb una incertesa menor que 10 a la menys 15. I el que passa és que desafortunadament no s'ha detectat cap emissió de neutrins. Però 70 telescopis terrestres i almenys 7 telescopis espacials van mesurar una cosa provenent d'allà. Aquí tenim un dibuix, per exemple el SWOP, el de LT40, aquest, i aquí 10 hores després, 11 hores, 11 hores en 24, 11 hores en 31, etc. I de fet, cada diferent freqüència surt amb un temps diferent. Per exemple, primer va ser el gamma ray, després visible, ultravioleta, ara l'infrarreig, després un raig X, i finalment tot desapareix i només queda el ràdio. I tot això és física, tot això ens està dient moltíssima informació que ara hem de treure. Aquí tenim, o sigui, això és el que mesura la ona gravitatòria, després el gamma, el raig gamma, aquí en el temps, després ve l'òptic, que està aquí, després l'ultravioleta, el ràdio, un esclat de raig X, i després tot desapareix i només queda l'ona de ràdio. I l'ona de ràdio quedarà allà probablement per segles i segles, que això es pot anar mesurant. I això també és el que es diu una quilonova, és una cosa intermitja entre una nova i una supernova. Una quilonova és això que passa quan dues estrelles de neutrons es fusionen, com en aquest cas, i aleshores és l'única explicació que tenim perquè es creuen elements molt més pesats que el ferro. Aleshores, tenim clar d'aquesta mesura que, per exemple, la major part de l'or i la major part del platino que hi ha, que existeix, s'ha format en aquesta mena de processos. I després ha viatjat per l'univers i finalment ha arribat aquí. O sigui, si teniu or, probablement s'ha creat en una fusió d'aquestes de dues estrelles de neutrons. És l'única manera d'agafar els neutrons i que veritablement s'apleguin i visquin junts. Aquí teniu com es creuen els elements. Bé, hi ha més novetats, perquè ara no sabem si aquestes dues estrelles de neutrons han creat un forat negre o no, tot això ja ho coneixíem, però ja acabo el futur. Bé, el que hem pogut mesurar són aquestes coses amb interferòmetres, però es preparen nous aparells per mesurar ones gravitatòries. Alguns com l'AISA és un interferòmetre que es posarà a l'espai, en òrbita del Sol, seran diversos satèl·lits que estaran a una distància fixa i quan passi la ona hi haurà una variació que es pot mesurar. Hi ha una altra cosa que ja està funcionant, que és el que diu les xarxes de mesures de temps dels radiopúlsars, perquè quan passa l'ona gravitatòria per els púlsars canvia també el seu període i això es vol mesurar. I cada una d'aquestes coses ens dirà coses diferents de diferents coses, per la qüestió aquesta de l'espectre. I bueno, fins i tot hi ha el rotllo de que si podem veure les ones gravitatòries del principi de l'univers, estarem a 10 a la menys 24 segons, aleshores estarem mirant directament el que és l'origen de l'univers. En resumides comptes, això és una revolució en marxa impredictible. Això és el que m'agrada, és impredictible. Perquè totes les coses, siguin visibles o invisibles, graviten. Aleshores, totes les coses es poden mesurar amb ones gravitatòries. Aleshores, el que se'ns està apareixent davant nostre és l'univers, que fins ara no el coneixia. I aquesta és una frase poètica, que la fit de llumenars gravitatoris, d'objectes apassionants,
que probablement seran imprevisibles i sorprenents. En la meva opinió, estem vivint l'alba d'una nova era i probablement canviarà completament la nostra cosmovisió. Gràcies.